Hola de nou, Víctor. Idò, mira, abans, per un tema d'educació, bàsicament, hem començat per les dues dissenyadores. Sí. Però és que aquí tenim ni més ni menys que el dissenyador Toni Bonet, que mireu, no sé si puc dir que és un hàndicap o no que siga un dissenyador home, perquè ha hagut que portar una model impressionant, com podeu veure, amb un dels seus dissenys. Bona tarda, Toni. Hola, bona tarda. Com ho tenim aquí, molt jo? Molt bé, nerviós, però bé. Nerviós, queden pocs dies. Ho teniu ja tot fil per agulla, com es diu? O... No. Aquest dia abans sempre està... Tot... Per començar coses, per començar. Però avui m'has dut d'aquí, Anna Miruixa, Déu-n'hi-do, sí. Que està un pedazo de model que de vore naltros, i mira que naltros som altets també, però bueno, de vore ella no mos fa sombra. No podeu competir, no? Està, ses dos teniu... No tinc cap intenció de competir amb ella, més faltaria. Planta, ses dos. Què mos du ella posat? Quin és un d'aquests dissenys? Explica-mos, perquè això és ben característic teu, aquests sí, vols de falda. És un vestit de nòvia que es diu Fúria Rosa, perquè l'any passat, bueno, que és el que estem produint ara, em va dar molt fort el color rosa, no sé per què, però bueno. Perquè mira que tu ets una miqueta de negre, eh? També, tu ets d'aquells sí, que s'atreveix a mesclar samarret lipa amb cuir, fins sí, i tot. Sí, jo som negre i fosc, però bueno, em va dar per l'època rosa que dic jo i... I allà estem, i per això Fúria Rosa, per tenir una fúria que sigui rosa. I enguany, amb què mos sorprendràs? Aquest any la cosa ha canviat bastant, tenim una altra línia, una línia més, quizá més radical, no sé si dir-t'ho, quizá més artesanal, sí, més artesanal, tot produït a Eivissa. La col·lecció es diu Locura d'Amor i és una filosofia, una idea. La idea és tu i jo amb un nom de viatge, o tu i la teva pare, o jo i la meva pare. Tu i jo, Toni, me peix perfecte. Tu i jo amb un nom de viatge, i d'avui a demà et dic, ala, demà mos casam. I que em poso? Pues la idea és aquesta. Entre avui i demà buscar el vestit de núvia, improvisar i per tot molt estudiat. Aquesta és la idea, una locura d'amor. I hauríem d'aprofitar que tenim aquí una Miruixa també per explicar que porta complements de Nelissa Pomar, no? Claro. Vull dir, meravella també d'artesania eivissenca, joieria eivissenca tradicional, amb aquest toc sempre transgressor que teniu tots dos. No podem dir que no. Sí, sobretot és el que interessa, allò m'interessa, 100% produït a Eivissa, artesania i sobretot una elaboració 100% molt elaborada. Perquè, Toni, algú us preguntarà, aquest bon home per què no s'ha llevat es bolsa per fer es directe? Però, senyors, és que li hem de preguntar, a tota desfilada d'en Toni Bonet hi ha girassols. Sempre. Què signifiquen per tu els girassols, Toni? Girassols i calaveres, o en el seu pla, mariposes. I què vol dir això, però? Té algun... Es pot comptar o no? És un secret? No, a veure, les calaveres i girassols i les mariposes, la simbologia és girassol, és llum, és sol, és alegria, i és un... És una flor que jo tinc molt d'estima, perquè va ser el primer llibre que vaig fer, no sabia quines flors faig servir, i un amic del papà em va dir, vinga, jo te regalo uns girassols, i jo, pues ja està, genial, els girassols. I des de sempre, la flor, els duc tatuades per totes bandes, calavera i... Això no els hi demanarem a ses models, de moment, lo de tatuar-se un girassol. No, tatuar-se no. Però sí, ja és una cosa que guanya un punt si ja duen un girassol, que per dir-ho és. I les calaveres i les papallones, en simbologia tan budista, segons que papallona i calavera és el mateix, es canvi, s'evolució. I això sí que ho duen quasi totes les nòvies, una calavera, perquè tots els vestits meus duen un las blau, com la tradició, però enmig dels las tenen que dur una calavera durada. Ei, mos hi fixarem en aquesta passarel·la, Toni. Són detalls que no es veuen, no es veuen. Bé, Toni, moltíssimes gràcies, moltíssima sort en aquesta passarel·la també. Jo crec que si vos heu quedat amb ganes de més, que bé, segur que sí, els pròxims dies 19 i 20, aquí prop, en Esport de Vila, tindrà lloc la 46a edició de la passarel·la TIP. No vos ho podeu perdre.